Barcelona té un gran potencial per lluitar contra la sida. És una ciutat on la societat civil i els professionals s'han implicat de valent en la lluita contra aquesta malaltia. Nombroses entitats treballen cada dia per sensibilitzar la ciutadania i donar suport a les persones afectades. Una d'elles és la Fundació Lluita contra la Sida. L'1 de desembre, Barcelona tornarà a donar la cara per la Sida, amb la il·luminació de nombrosos edificis emblemàtics. Aquest any, com a novetat, les persones també podran donar la seva llum contra la sida. Dóna tu també la cara per la sida i no oblidis que la lluita ha de ser de tots. Si tots col·laborem amb aquest gest simbòlic i compartim la nostra llum, la farem arribar des de Barcelona a tot el món.